Un habitatge assequible sovint representa un espai poc eficient, el que implica fer servir més gas i electricitat per no patir ni fred ni calor. Les persones que hi viuen acumulen factures elevades o viuen sense un confort adequat si tenen un nivell de renda ajustat i no hi poden fer front. No poder pagar per un mateix els subministraments bàsics provoca que ens atengui d'ajuts per viure en condicions de dignitat. Malgrat el suport d'ajuntaments o d'entitats socials, les factures segueixen arribant. Per reduir-ne l'import, és necessari ajustar els contractes de llum, gas i aigua i millorar l'eficiència de la llar. Però no tothom pot fer front a la inversió econòmica que això implica. Aquesta problemàtica s'accentua habitualment en persones nouvingudes, ja que moltes no disposen d'una xarxa de relacions, tenen dificultats per accedir a crèdit bancari o viuen amb fortes limitacions econòmiques. Davant les dificultats, algunes persones repliquen pràctiques arrelades als seus països d'origen i creen grups d'ajuda mútua per oferir-se petits crèdits entre si que cobreixen les seves despeses quotidianes. El projecte CAFACció Ajuda Mútua contra la Pobresa Energètica aprofita la dinàmica de solidaritat i d'estalvi popular creada perquè persones en situació d'urgència social redueixin l'import de les factures, millorin el confort de casa seva, estalviïn i progressin per elles mateixes sense dependre d'ajuts públics o socials.